012. La Generalitat al teu costat. Què és el registre de parelles estables? Si sou una parella i no esteu casats, però fa més de 2 anys que conviviu, o heu tingut un fill o heu formalitzat la relació davant de notari, us podeu inscriure de forma gratuïta al Registre de Parelles Estables de Catalunya. La inscripció en el registre facilita, entre d'altres, el cobrament de la pensió de viduïtat per a les parelles que no estan casades. Trobareu més informació sobre els avantatges de la inscripció al registre a gencat.cat/justícia o trucant al 012. 012. La Generalitat al teu costat.